Ràdio Lot ha estat i és un mitjà que porta il·lusions. Quantes persones s'han emocionat i han seguit amb fidelitat els guions de l'Alexandra Cuellar? Quants personatges han passat per les zones de Ràdio Lot? I és que la ràdio és màgia. La ràdio pot fer parlar a tothom. Per exemple, ja que hem arribat a les festes d'altura, Ràdio Lot fa ara un petit miracle i porta avui en aquesta balconada els més grans representants de la nostra festa major, els gegants d'Olot. Sapiguem com pensen aquests personatges, orgull d'altura. Bona nit a tothom. Estic una mica nerviosa. Fa 50 anys que escolto Ràdio Olot i no hi havia parlat mai per ràdio. Ho entendreu de seguida. Ens tenen tancats a l'hospici tot l'any. Per això m'he preparat un escrit per adreçar-me al senyor alcalde. Senyor alcalde, a mi m'agradaria sortir més, si més no, per anar a balls de saló amb el meu marit de tant en tant. Des que els geganters ens fan acostar tant, hi he agafat afició a aquests balls. Però a l'Ajuntament ens estimeu tant que no ens poden deixar sortir de la ciutat. I els balls més animats sento a la ràdio que els fan a la comarca. Ja fa temps que volia trucar al programa de Ràdio Olot, fil directe amb l'alcalde, però veureu, a l'hospici no hi ha telèfon. I és clar, no ho he pogut dir-ho fins avui. Jo només us vull dir una cosa. Com Olot, enlloc. En els geganters sí que els hi vull dir que no em facin pujar mai més l'escala de Sant Esteve. Perquè encara l'esquena amb car de mal de fa 2 anys enrere. I tu què vols ara? Jo només a través de Ràdio Olot vull tenir un record carinyós per un home que quan venien les festes d'altura ja s'omplia d'il·lusió per posar-se al cap de Lligabosques. Aquest home era en Pere Cofí, en Pela. Pela, des d'allà on siguis i a tots vosaltres, molt bones festes. Que ho faig bé, I hem arribat al 50enari celebrant les festes d'altura del 2001. És difícil fer sentir les veus de tota la gent de la ràdio. En nom de tots, us parla el director de Ràdio Olot, Francesc Rubió. Una lent porta la vida en un món que no comprèn. Algú en parla, algú sospira des d'un transistor molt vell. L'àvia cantés a la cuina cançons que no... Bona nit a tothom. En nom de Ràdio Olot vull agrair a l'Ajuntament la deferència d'haver-nos nomenat pregoners amb motiu de complir 50 anys. I sobretot, us vull donar les gràcies a vosaltres, olotins i garrotxins, que de sempre heu tingut una gran estima per la nostra ràdio.
Des d'aquí també volem fer un reconeixement molt especial per les persones que han estat a Ràdio Lot i que avui no ens poden acompanyar per celebrar aquests 50 anys. Només ens queda desitjar-vos una bona festa major i dir-vos que els 50 anys de Ràdio Lot serviran per motivar-nos més que mai en el compromís de ser al costat de la gent d'Olot i de la Garrotxa. I des de fa un temps també amb Olot Televisió, nascuda de Ràdio Lot i que en aquests moments retransmet aquest acte en directe. Res més, sortiu al carrer i procureu que aquest any, igual que cada any, aquestes festes d'altura siguin les millors de tota la història. Bones festes! Hores baixes tinc mal dia, condueixo i vaig pensant, busco aquella sintonia que em farà canviar d'estat. Quantes hores compartides hem rigut i hem plorat, el temps passa i tot canvia, però tu i jo hem sabut canviar. Has resseguit la meva vida, has marcat el meu compàs i has sigut sempre... Gràcies, Ràdio Lot, per el pregó, per aquest original pregó de les festes de l'any d'enguany 2001 i que coincideixen també amb el 50 aniversari de Ràdio Lot, de la primera emissió de Ràdio Lot. Com a alcalde i en nom de tots els companys de la corporació, voldria desitjar que omplíssiu les places i els carrers, voldríem que disfruteu, que us divertiu, que compartiu amb la família i els amics aquestes diades i aquest gran i ampli programa que ens ofereix la Comissió de Festes i aquí els hi hem d'agrair l'esforç que han fet al llarg de l'any per preparar-se. I hem de fer també compatible aquesta nostra alegria amb el respecte de l'alegria dels altres ciutadans i del conjunt de la ciutat. Olotines, olotins, grans i petits, que tingueu molt bones festes, unes bones festes d'altura.